Des d'Esquerra hem volgut donar suport a la gent de l'Ebre presentant aquesta moció en contra del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre aprovat pel Consejo de Ministros el passat 8 de gener. Recordar que el Delta de l'Ebre constitueix l'hàbitat aquàtic més extens de Catalunya i que tenim el deure moral de preservar-lo. El seu paisatge natural el conformen el riu, el mar, les badies, la platja, les dunes, els salobrars, el bosc de ribera, les llacunes, les illes fluvials i els ullals, a més dels arrossars que acullen una gran diversitat d'organismes com ocells, peixos, rèptils, amfibis, invertebrats, etc. Actualment aquesta riquesa està en risc, a més de posar en perill l'activitat econòmica que se'n deriva. Sense sediments no hi ha delta i, per tant, no hi ha vida. És un pla agressiu que pretén construir 56 infraestructures, o sigui, obres faraòniques, entre preses i embassaments, per donar de menjar a les grans empreses constructores espanyoles. No hem tingut prou amb aeroports sense avions, amb aves sense passatgers i ara volem construir embassaments que no tindran aigua. A més, la redacció d'aquest pla no ha tingut en compte les propostes de la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre i que la Generalitat va presentar en forma d'al·legacions. Màxim suport a la protecció del nostre territori i a les mobilitzacions de la seva gent. Gràcies.